Bueno, què estic fent jo aquí? Doncs suposo que reiniciant per enèsima vegada aquest canal de YouTube, que no sé per què el tinc, ni què hi penso fer, ni res. Vull dir, al cap de la fi la gent que té canals de YouTube acostuma a tenir tot bastant clar, no? En plan de, parlaré d'això altre, faré això altre, però jo no tinc cap mena d'idea, la veritat. Tinc moltes sèries al cap ben clara, cap molt definida. Tinc molts canals per dir-ho. Tinc Twitter, tinc Facebook, tinc Instagram, tinc el TikTok aquest. Em podeu seguir tots aquests canals. Vull dir que el cas és que no vull deixar passar l'oportunitat d'aprofitar el material que tinc, el material físic, el micro que tinc aquí sota i el trípode que faig servir per aguantar aquest mòbil i poca cosa més. Però, hòstia, també vull tenir l'oportunitat de parlar de moltes coses que em passen pel cap i com que no trobo cap altra manera de fer-ho en més de 30 segons que no sigui a través d'un vídeo a YouTube, doncs nois, us ha tocat que voleu que us digui. Que t'has subscrit al canal? Em sembla perfecte. Benvingut i espero que, no sé, que t'ho passis bé, que hi trobis el que busques i aquestes cosetes. Si no trobes el que busques o que, mira, em deixes un correu electrònic o m'escrius al Twitter o un gent d'aquest i em dius, escolta, podries parlar d'això altre, no sé, anar fent, ho podem acabar de lligar. Què més puc oferir en aquest canal? Doncs, bàsicament, directes. Alguna vegada faré algun directe, no sé, comentant alguna cosa, algun vídeo de fa temps, o jugant a algun joc, o alguna cosa que tinc ganes de provar la cosa aquesta del Twitch, l'OBS, que és aquest programa que es fa servir bàsicament per fer transmissions en viu i coses així. L'únic que volia dir és que el canal torna a estar actiu, que tornaré a penjar vídeos, que intentaré córrer-me vídeos amb una miqueta més de gràcia. Espero que em digueu què us sembla, que em comenteu tot el que no us agrada, tot el que us agrada i tot això. I escolta, i que ens anem veient per aquí, no? Apa, benvinguts de nou.